És una història de desenganys amorosos, molt senzilla i que tothom coneix, una mica arguments universals i personatges universals, però parteix també del cinema mut. Val? I en aquest cas, amb la forma del llibre, que no, és un acordió de gairebé 7 metres, el que vam intentar és també parlar o fer referència en aquest cinema mut. Val? Ja que no havíem agafat una estètica de pròpia d'aquest cinema mut, sí que volíem mantenir unes referències, com que les fotos estiguessin a sang i que els textos estiguessin en blanc sobre negre, que no hi hagués res més que la imatge o el text, que és el que tu veus en el cinema. I en aquest cas també hi ha un CD, perquè hi ha 9 peces musicals composades per el pianista de jazz de Granollers, l'Albert Marquès, que és amic nostre, i li vam proposar de col·laborar amb nosaltres en aquest projecte, perquè si en el cinema mut teníem clar que hi havia text en pantalla, no? I també hi havia fotogrames, ens faltava la música d'aquest pianista, d'aquesta figura, d'aquell senyor o aquella senyora que acompanyava les pel·lícules amb el piano. Té una cosa que és el que crec que fem tots els artistes, escriptors, fotògrafs, i és explicar el mateix que s'ha explicat tota la vida, però d'una manera original. I el repte en qualsevol obra d'art, jo crec que és això, poder donar un punt de vista nou d'una cosa que ja existeix. La història d'estrena és que és tan senzilla com noi coneix a noia, s'enamoren, entra una tercera persona que posa les coses molt complicades en aquesta relació, hi ha un dilema aquí, la gent ha de decidir i al final el desenllaç, però és la història de totes les pel·lícules de Hollywood i pre-Hollywood. Sempre s'explica aquesta història quan es tracta d'història amorosa, no? Teníem aquest repte i com ho aconseguim l'Ares i jo, crec que és explicant aquesta mateixa història però sense explicar-la, explicant una mica tot allò que hi ha abans i tot allò que hi ha després. El fet de ser autogestionades, de fer projectes autogestionats, és que ens podem permetre la llibertat, no? És una llibertat per nosaltres, a part d'un risc econòmic, però una llibertat de poder fer els projectes com nosaltres creiem que han de ser, o sigui, cuidant fins l'últim detall. Si hem de renunciar a la forma del llibre, que per nosaltres és un element més per explicar la història, és un element imprescindible per als nostres projectes, si hem de renunciar a ella, també el sentit d'aquests projectes per una miqueta d'importància, o de la seva coherència, o del seu origen, també, de ser. Fruit d'aquesta llibertat, ens hem pres 4 anys per fer aquest projecte, i és que bé, no hi ha pressa i és una cosa que fem perquè ens agrada i ens fa felices que surtin coses com aquestes i poder donar el nostre punt de vista d'una manera original.